Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. La proposició de llei sobre els fons de transició nuclear ha acabat obtenint la majoria parlamentària necessària per tirar endavant en una històrica sessió al Parlament de Catalunya per a les Terres de l'Ebre. La votació del text definitiu, que incorpora sense canvis les modificacions dels dos grups proposants, el PSC i Junts, ha obtingut 70 vots a favor, 54 en contra i 8 abstencions del grup d'En Comú Podem. Els 18 municipis integrats en el radi de 10 quilòmetres de les centrals nuclears rebran el 50% del fons, és a dir, 30 milions d'euros. A més, els 62 pobles de menys de 12.000 habitants del Penta 2 rebran el 50% restant, amb una disposició transitòria que els permetrà accedir excepcionalment l'any vinent a un repartiment lineal. Treballadors de Flix en altres centres i mantindrà 9 empleats vigilant el complex químic. Sindicats i direcció signen l'ERO, que afectarà 39 dels 48 treballadors actuals. Policia Nacional i Mossos d'Esquadra detenen 3 persones més a Tortosa i Navarra, presumptament relacionades amb l'assassinat d'una treballadora d'un bingo de Tortosa el passat mes de setembre. La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat definitivament el Pla Especial del Port Fluvial de Deltebre. El pla contempla l'ampliació de la dàrsena esportiva, casetes o pallols per als pescadors i una zona per a la reparació i manteniment d'embarcacions, entre altres. La Gala de l'Esport de les Terres de l'Ebre 2022 premia la trajectòria i el talent de 54 esportistes i entitats ebrenques. En l'acte s'han reconegut els millors esportistes en edat escolar i federats de les 4 comarques, 3 forjadors forjadores de l'esport i la celebració de 3 centenaris, entre altres guardons. El Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa acollirà el primer festival Tote, Tortosa Teatre Musical, de l'11 al 15 de gener. El grup local La Companyia impulsa un programa que inclou 5 propostes de teatre musical que en esta primera edició van adreçades a un públic familiar. Benvinguts a l'Ebre Notícies. El Parlament de Catalunya ha donat finalment llum verda a la modificació de la llei del fons de transició nuclear proposada pel PSC i esmenada per Junts per Catalunya. En la votació d'este dijous a la tarda, els vots del PSC i Junts s'hi van sumar els de Ciutadans, que van donar la majoria definitiva per aprovar la modificació. En Comú Podem es va abstindre i Esquerra, la CUP, Partit Popular i Vox van votar en contra. A partir de l'any vinent, per tant, el territori rebrà 60 milions d'euros per poder-se reindustrialitzar abans del tancament de les nuclears. El text socialista també amplia fins als 30 quilòmetres els municipis que poden ser beneficiaris d'aquest fons, si bé només podran rebre diners els de menys de 12.000 habitants. El nostre company, Dani Camacho, va seguir ahir la jornada des del Parlament de Catalunya. Finalment, el ple del Parlament de Catalunya ha aprovat la modificació de la llei dels fons de transició nuclear. Això vol dir que en els pròxims 10 anys els municipis propers a les centrals nuclears d'Ascó i de Vandellòs rebran fins a 60 milions d'euros cada any per a poder-se reindustrialitzar. Això ho fan perquè les centrals nuclears haurien de tancar previsiblement fins al, com a màxim, l'any 2035. Per tant, aquestes comarques, tant la Ribera d'Ebre com el Baix Camp i tots els municipis d'altres comarques més properes, s'haurien de preparar per a atraure empreses i poder pal·liar els efectes d'aquest tancament de les nuclears. Aquí al Parlament la llei s'ha aprovat amb els vots favorables de Junts per Catalunya i també de Ciutadans a la proposta del PSC i en canvi s'ha abstès en Comú Podem. En canvi han votat en contra Esquerra Republicana, la CUP, Vox i PP. Pel que fa a Esquerra Republicana, asseguren que el fons s'està desvirtuant. Això és un logro,
mai han tingut aquests recursos al territori i, a més, solament pel territori, que no poden participar aquí les ciutats ni res, no? Com ha quedat ben clar el debat. Per tant, jo penso que això ho hem d'aprofitar. Ara pertoca al territori primer exigir al govern perquè ho fico en marxa ràpid i acabat el territori ho sapiguéssim aprofitar, com hem vist. Com a Junts per Catalunya, però també com a ebrenca, me sento molt orgullosa d'haver pogut tirar endavant aquesta proposta que significarà el ressorgiment del territori, com bé he dit a dintre, i agraeixo a tots i cadascun dels diputats que avui han votat sí o s'han abstingut per a poder tirar endavant les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona, sobretot aquells municipis més petits, que són els que més ho necessiten. Al final s'ha aprovat aquesta modificació, això vol dir que arribaran més recursos al territori, és positiu, però insistim que a nosaltres ens hauria agradat que la forma de repartir-se, el radi i, per tant, diguéssim, la lletra petita d'aquest acord tan important, haguéssim pogut arribar a un acord. Valorem molt negativament la votació que s'ha produït avui al Parlament de Catalunya d'una manera express, i això vol dir que no s'ha permès tramitar la llei com corresponia i escoltant el territori. En aquesta tramitació s'ha tapat la boca als alcaldes del territori i la conseqüència serà que la destinació d'aquest fons, que era per a revertir la situació que patiran els municipis nuclears del voltant d'Escó i Vandellós per poder reindustrialitzar-se, per poder salvar aquests 3.000 llocs de treball que es perdran en el tancament de les nuclears, no sabem com acabarà. Parlaven ara de la lletra petita d'aquest acord. El Partit dels Socialistes ha detallat este matí el contingut de la nova llei. Així, els 60 milions d'euros del fons es repartiran entre els 18 municipis integrants dins del Penta 1, els que estan, per entendre-nos, fins a 10 quilòmetres de les centrals, i els 62 pobles de menys de 12.000 habitants del Penta 2, que és fins a 30 quilòmetres de les centrals. Un altre aspecte destacat és que tots els del Penta 2 ja rebran el 2023 de forma lineal 500.000 euros per invertir en projectes que tinguin a veure en la reindustrialització del territori amb criteris sostenibles. La llei també inclou una excepció que permetria aportar fins a un 10% del fons, és a dir, uns 6 milions d'euros, a municipis de fora d'este radi, sempre que el projecte a subvencionar sigui estratègic per a les Terres de l'Ebre. Ho hem aconseguit, 600 milions d'euros per al territori. Ahir va ser un dia històric per a les Terres de l'Ebre, ahir va ser un dia històric al Parlament de Catalunya. El treball que hem fet des del grup parlamentari i concretament Joaquín ha sigut excel·lent. Hem aconseguit que aquesta proposta aporti més reequilibri territorial a les Terres de l'Ebre. Hem aconseguit per primera vegada en la història de la democràcia la inversió més gran per al nostre territori que aconseguís un grup que està a l'oposició. És una fita històrica. Junts per Catalunya també ha celebrat des del territori l'aprovació de la llei del fons nuclear al Parlament de Catalunya. Fins a la seu de Junts per l'Ebre, a Tortosa, s'ha desplaçat la portaveu de Junts al Parlament, Mònica Sales, i el president del grup parlamentari, Albert Batet, acompanyant, per tant, a Irene Negre i a Jordi Jardí. Estes han estat les declaracions d'Albert Batet. Ahir vam veure les diferències de model de país que tenim entre les formacions polítiques. I gràcies a la responsabilitat i a la política útil, Junts per Catalunya vam fer possible que s'aprovés una llei essencial per les Terres de l'Ebre i per les comarques del sud de Catalunya. Alguns pensen i els preocupen més les cadires de Barcelona que les persones i les necessitats de les Terres de l'Ebre. I Junts per Catalunya no compartim aquesta visió de país. Per la seva banda, des d'Esquerra Republicana s'ha assegurat que continuaran treballant per al model de transició justa energètica i perquè el territori es pugui continuar preparant per al tancament de les centrals nuclears. Els republicans lamenten que el que es va aprovar ahir al Parlament és un fons desvirtuat que ha perdut el seu objectiu i la seva essència. A més, temen que municipis més propers a Escó i a Vandellós perdin competitivitat respecte als més llunyans, que també rebran 30 milions d'euros. On ha d'anar aquest fons a revertir aquests llocs de treball és a les zones nuclears. I ens segueix preocupant, evidentment que ens segueix preocupant, perquè aquí hi ha encara molts dubtes en l'aire. Nosaltres, fins ara, sabíem
que l'1 de gener del 2023 se disposava d'uns diners que ja podien revertir directament en aquestes empreses, pimes, autònoms, pagesos. Ara no sabem què passen aquests diners a dia 1 de gener del 2023. No deixem la crònica política. El diputat Tortosí al Congrés, Ferran Bel, ha comparegut este matí per tal d'explicar la proposició no de llei aprovada per la Comissió de Transports del Congrés dels Diputats per implementar 4 freqüències d'anada i 4 de tornada davant el servei d'alta velocitat per a trajectes de mitjana distància entre Terres de l'Ebre i Barcelona. Bel ha posat de manifest que esta proposició no de llei detalla que qui ha d'assumir íntegrament el cost d'aquest servei és el govern central, tal com se fa al conjunt de l'Estat, i no el govern de la Generalitat. Per què? Perquè si el dèficit que es genera entre Lleida i Barcelona el paga l'Estat, mentre que el dèficit que es genera entre Girona i Barcelona en serveis avant el paga l'Estat, mentre el dèficit que es genera entre qualsevol servei avant del conjunt de l'Estat el paga l'Estat, quin sentit té que l'hagi de pagar la Generalitat aquí? És que és absurd, és que no té absolutament cap justificació, i qui vulgui justificar això, jo crec que està contribuint a inclús a incrementar aquell famós dèficit fiscal que ens afecta a tots els catalans i a les catalanes. I el diputat d'En Comú Podem, el Tortosí Jordi Jordan, ha celebrat avui l'acord assolit entre el govern de la Generalitat i el seu grup parlamentari per als pressupostos del 2023 i que en l'àmbit territorial contempla, entre d'altres, una xarxa de fibra òptica de Tortosa a la Sénia per poder arribar a les empreses del moble. El document també assegura que es treballarà per estudiar una xarxa de trens d'alta velocitat amb un trajecte entre Tarragona i Tortosa. Pel que fa justament a la recuperació dels trens avant, Jordan s'ha mostrat molest amb l'anunci que feia Ferran Bel i insisteix que ha estat la seva formació qui ha aconseguit que el govern el negocie amb l'Estat. Ens sorprèn que ara el senyor Bel vulgui defensar el tren avant, però que ja està bé, no? És a dir, que se sume al carro del tren avant. En tot cas, la moció que es va aprovar en aquesta comissió del Congrés no és vinculant, no té un caràcter vinculant, no hi ha un acord en el govern de l'Estat. De fet, el govern de l'Estat té voluntat de recuperar, perquè ens consta, este tren i altres trens per a les nostres terres, però ha d'hi haver també la voluntat del govern de Catalunya. I el pacte que nosaltres vam signar va ser este, no una moció, sinó un pacte amb el govern de Catalunya, amb el president de la Generalitat, per a que negociés de govern a govern la recuperació d'este tren avant, i penso que això és el més important. Més temes, els pagesos que tinguin petites explotacions agràries ja podran tornar a cremar les seues restes vegetals tal com ho anaven fent fins ara. El Congrés ha ratificat definitivament l'esmena presentada pel PDeCAT a la llei estatal de residus que obligava els petits agricultors a traslladar les seues branques o a centres de tractament o a comprar nova maquinària. Un fet que suposava, evidentment, un cost inassumible per a moltes explotacions de les Terres de l'Ebre. A partir del 2 de gener del 2023, els pagesos ja poden tornar a cremar les restes vegetals a les seues finques, sense necessitat de fer servir trituradores ni de traslladar-les a centres de tractament. Així ho diu la nova llei de política agrària comuna que ha ratificat aquest dijous el Congrés dels Diputats. El nou text modifica la llei estatal de residus que va introduir aquesta obligació i que suposava un cost extra per molts petits agricultors. Va ser el PDeCAT qui va introduir aquesta esmena que va estar a punt de descarrilar durant el seu pas pel Senat. Finalment s'ha pogut mantenir tal com s'havia plantejat en un inici i com reclamaven organitzacions agràries com Unió de Pagesos. Jo vull agrair molt especialment a totes les organitzacions agràries, a Unió de Pagesos i a tots els grups parlamentaris que en aquell moment van confiar per tirar endavant aquesta esmena per revertir el disbarat que havia suposat el primer redactat de la llei de residus. En tot cas, un missatge positiu, tema resolt. Des del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat, la consellera Jordà recorda quin és el procediment que han de seguir els pagesos per cremar branca. És a dir, senzillament demanant una comunicació, com es feia fins ara, en període d'autorització de cremes, que com tots i totes saben, és a partir del 15 d'octubre fins el 15 de març. Això entenem que és una molt bona notícia, era imprescindible, és imprescindible per a la nostra pagesia.
Les explotacions amb més de 50 treballadors o 10 milions d'euros de facturació sí que hauran de tractar les seves restes vegetals tal com marca la Llei Estatal de Residus. I continuem encara a Madrid, ja que el govern espanyol haurà de garantir als municipis propers a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs unes bones xarxes de comunicació per evacuar la població en cas d'accident. Així ho ha reclamat el Congrés dels Diputats després d'aprovar parcialment una moció presentada per la diputada ebrenca d'Esquerra, Norma Pujol. Ha estat gràcies al vot a favor del Partit Popular i l'abstenció del PSOE que s'ha aprovat un punt que demanava dotar i assegurar una bona cobertura mòbil als municipis més propers i un altre que reclamava millorar les carreteres i altres infraestructures que han de servir per evacuar els veïns de la zona. Són dues reclamacions dels ajuntaments de les zones nuclears. Una altra de les reclamacions, l'actualització del Pla Penta, no ha tirat endavant, si bé des del Ministeri de l'Interior s'assegurava que abans d'acabar l'any estarà enllestit. Deixem la política i abordem altres qüestions. Treballadors i Ercros han arribat ja a un acord sobre l'ERO de la fàbrica de Flix, que tancarà l'activitat, recordem, el proper dia 31 de desembre, quan finalitzen els contractes de subministrament d'àcid clorhídric i de màquina de fabricació de fosfat bicàlcic. L'expedient de regulació d'ocupació afectarà 39 persones de les 48 que treballen en el complex químic i les 9 restants mantindran la seva ocupació a la fàbrica per exercir tasques de vigilància, manteniment i desmantellament. Els sindicats i la direcció del CROSS van signar l'acord ahir dijous, al migdia, després que l'Assemblea de Treballadors hagi validat l'acord. Finalment seran 9 i no 7 les persones que continuaran a les instal·lacions fent tasques de manteniment. 7 més s'acolliran al contracte de relleu i d'altres marxaran a les fàbriques de Tarragona i Barcelona. La resta rebrà una indemnització de 20 dies per any treballat. I en un altre ordre de coses, dir-los que tres persones més han estat detingudes en les últimes hores per la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra relacionades amb atracament mortal a un bingo de Tortosa el passat 19 de setembre, en el que va morir una treballadora d'un tret al cap i un client va resultar ferit. En total ja són 9 les persones investigades per este cas, dos de les quals estan a la presó, ja que se'ls relaciona directament amb els fets. Un tercer implicat es troba ingressat en un centre de menors. Pel que fa a les últimes detencions, una es va fer dimecres a Tortosa i que la policia relaciona també amb l'autoria dels fets. I les altres dues detencions se van fer a Navarra. Se tracta de dues persones acusades de donar cobertura al presumpte autor dels fets. I finalment, en aquest bloc, dir-los que la tortosina Matilde Vilarroya, exsecretària d'Afers Econòmics i Fons Europeus de la Generalitat, serà la nova directora de l'Hospital de la Santa Creu i de la Clínica Terres de l'Ebre. Vilarroya agafa el relleu, per tant, de Salvador Pallejà, qui deixa el càrrec per jubilació i s'encarregarà de la direcció executiva dels dos centres sanitaris que són titularitat de l'Ajuntament de Tortosa. En un comunicat, el consistori ha explicat que el nou lideratge passa per consolidar i incrementar l'activitat sanitària i assistencial, millorar les instal·lacions amb el condicionament d'espais, així com impulsar la docència i la recerca, entre d'altres. La Ràpita ha presentat el Centre d'Economia Blava per a la potenciació de l'economia blava a les Terres de l'Ebre. Membres de la FAO, la Comissió General de Pesca del Mediterrani, de l'Organització de les Nacions Unides per a l'Agricultura i l'Alimentació, han visitat les instal·lacions del futur equipament i s'han interessat pel projecte BlueCat.
La Ràpita i les Terres de l'Ebre estan apostant per l'economia blava i el desenvolupament de l'aqüicultura sostenible com a eix de desenvolupament. En el marc del nou Pacte Nacional per a la Indústria de Catalunya, s'està impulsant el BlueCat Terres de l'Ebre, un hub d'economia blava orientat a l'impuls de l'activitat productiva i del coneixement relacionats amb la mar. El centre s'ubicarà a l'edifici del Blue Economy Center de la Ràpita i representa un projecte pioner a la Mediterrània. La Unió Europea, a més, ara està potenciant enormement a través d'un programa específic que es diu EU for Algae, no? La Unió Europea per les algues, en la qual es vol injectar també fons europeus amb aquesta nova aqüicultura, no? Per produir, d'una banda, aliments, nous aliments, no? Per la població, i alhora també noves fonts de matèries primeres per a la indústria, perquè tenim les algues realment donen un ventall de possibilitats molt ampli. Acabar convertint el Delta de l'Ebre, acabar convertint la Ràpita en un pol internacional pel que fa referència a tot el que és el desenvolupament de polítiques respecte als afers marítims i concretament respecte a tot el que fa referència al cultiu d'algues, microalgues, macroalgues, i per tant avui és una passa més en aquest objectiu. De fet, la Ràpita ja va reunir el mes de juny passat especialistes internacionals per explorar la potencialitat del cultiu d'algues a Catalunya. Els sectors dels recursos marins representen a Catalunya actualment el 42% de l'ocupació en economia blava, sense incloure el sector turístic i el gairebé 50% del volum de negocis. La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat definitivament el Pla Especial del Port Fluvial de Deltebre, promogut per Ports de la Generalitat i l'Ajuntament de Deltebre. Amb este projecte d'ampliació, que ha trigat 7 anys en tramitar-se, el port ocuparà un espai de 70.000 metres quadrats i preveu ampliar el número d'amarratges fins als 350, davant dels 150 actuals i que ja estan tots ocupats. Amb aquesta ampliació, 321 amarratges seran per a embarcacions esportives i 24 per a la flota pesquera, que manté l'ocupació actual, si bé tindrà prioritat reservada en cas d'ampliació a la zona polivalent del port. Aquesta notícia cal sumar també que el gener es posarà en funcionament la nova llotja, ubicada al mateix port, i que estarà gestionada per la Confraria de Pescadors Sant Joan de Deltebre. Pues igualment diem que també, i aquesta és una notícia molt, molt, molt propera, perquè el dia 14 d'aquest mes, fa 2 dies, s'ha aprovat a través de la Generalitat l'ampliació del port pesquer i esportiu de Deltebre, i això per a nosaltres és una gran, gran notícia, primer perquè ha costat moltíssim, moltíssim, moltíssim poder arribar a este, con l'ajuda sobretot de l'Ajuntament i de l'alcalde, i que per a nosaltres suposarà descongestionar i poder ampliar aquestes places d'embarcacions de pesca que en aquest moment estem patint molt. Des de la concessió per a nosaltres suposa, primer és estar molt més a prop del pescador, ara en aquest moment estem a 10 quilòmetres, suposa una modernització de la forma de treballar dels pescadors i d'arribar a aquesta informació segura, i suposa també ficar-se al dia en les normatives sanitàries i veterinàries que ens exigen des de l'administració. El pescador tindrà una proximitat total i des del recinte gastronòmic el que volem també és poder oferir aquesta qualitat de vista i d'aquestes terrasses que tindrà amb una qualitat i un peix de quilòmetre zero, com ho dieu, o d'un peix de qualitat i de les nostres llotges del Delta. I Tortosa rebrà 2 milions d'euros dels fons Next Generation per a potenciar la vessant turística de les muralles de la ciutat. El projecte Tortosa, el passat és una aventura, consta de 4 eixos que permetran crear un cinturó verd que unirà el fortí d'Orleans amb la torreta de Remolins. En segon lloc, s'instal·larà l'enllumenat en tot el recorregut alimentat per energia solar i un tren turístic impulsat per energia elèctrica previst per al 2025. El projecte també inclou instal·lacions interactives a l'Espai Sant Domènec, la creació d'un joc per a mòbils que permeti interactuar amb els elements de les muralles i, finalment, el projecte també preveu la museïtzació a l'aire lliure de les avançades de Sant Joan i el fortí d'Orleans. El projecte es durà a terme des del 2023 fins al 2025.
turística, que se'ns ha atorgat una subvenció, que se'ns ha reconegut i hem optat a la convocatòria de forma favorable a la convocatòria dels plans de sostenibilitat turística que ens atorguen a la ciutat de Tortosa a 2 milions per al projecte que vam presentar com a ajuntament i que ens suposa poder tindre aquests recursos per tal de poder gestionar el projecte entorn a les muralles de Tortosa, un projecte que es deia al passat és aventura i que suposa pues, poder tindre aquests recursos per tal de poder continuar invertint i actuant i en aquest cas amb el patrimoni des de també la vessant turística. La Gala de l'Esport de les Terres de l'Ebre 2022, celebrada este dijous a Amposta, ha entregat fins a 54 premis. S'ha reconegut la trajectòria i el talent d'esportistes, així com també la dedicació d'entitats ebrenques, entre altres guardons. Els futbolistes del Girona Futbol Club, Oriol Romeu i Aleix García, han estat els grans protagonistes. A la Gala de l'Esport de les Terres de l'Ebre del 2022 s'han lliurat 54 premis, dels quals a 20 esportistes, 22 entitats, 3 clubs i una escola. En definitiva, un teixit esportiu que pensem que gaudeix d'una vida, d'una salut molt bona i en aquest cas animar-los, no?, a tota la família de l'esport ebrenc, començant per les entitats, esportistes, familiars i tot l'entorn de l'esport al territori, doncs que continuen fent la feina que fan. També se reconeix el gran paper, l'imprescindible rol que té avui tot l'entramat d'entitats esportives per vertebrar tots els pobles de les Terres de l'Ebre, per construir un teixit de societat civil que és imprescindible per entendre-nos com el país que som. Han tingut un reconeixement especial els clubs ebrencs que enguany celebren el seu 100è aniversari, com el Club Deportiu Horta de Sant Joan, el Centre d'Esports Benissanet i el Club de Futbol Gandesa. També han rebut menció els que fan 75, 50 i 25 anys. El menció especial dedicat als millors esportistes hi han destacat els futbolistes del Girona Futbol Club, Aleix García i Oriol Romeu, entre molts altres, com per exemple Andrea Silva del Club Patí l'Aldea, Laia Ballester, futbolista de primera divisió, Jaume Sorolla, jugador del bàsquet Girona d'ACB, el segon entrenador del Barça femení, Rafael Navarro, o els ciclistes professionals Edu i Benjamí Prades. D'altra banda, l'atleta Adam Major de la Terra Alta i la tiradora olímpica Sònia Franquet de la Ribera d'Ebre han estat escollits millors esportistes federats de la seva comarca. Per últim, Ramon Serra Giral d'Escó, Enric Guerra d'Escàrrega, de Móra d'Ebre i Glòria Cites Puny de Santa Bàrbara han estat les persones homenatjades com a forjadors de l'esport. Tortosa celebrarà entre l'11 i el 15 de gener el Tortosa Teatre Musical, també anomenat com a Tòtem. Durant 5 dies, el Teatre Auditori Felip Pedrell serà l'escenari de fins a 5 obres de teatre musical, unes obres que han estat pensades per al públic familiar. La companyia de l'Escola de Teatre de Tortosa ha organitzat un nou festival cultural, anomenat Tòtem, acrònim de Tortosa Teatre Musical. Aquesta nova iniciativa de la companyia pretén oferir una sèrie d'obres emmarcades dintre el teatre musical, un estil de teatre que avui en dia està en plena expansió. Com esta gent, aquest equip de gent no para de pensar i de crear i d'anar fent novetats i coses i proposar idees noves, ens van proposar un nou festival que ens va il·lusionar des del primer moment, un festival que, com dic, naix de la mà de la companyia, que sorgeix de tot de gent que ha estat a la nostra Escola Municipal de Teatre i que és un festival que se centra en un àmbit molt concret, un àmbit amb el qual una categoria dintre de l'àmbit del teatre que ara està molt a l'alça, molt de moda, que és el teatre musical. En aquesta primera edició s'ha apostat per fer un total de 5 obres, 3 de les quals van a càrrec de companyies i artistes de la ciutat i les dues restants a càrrec de companyies que han comptat amb diferents reconeixements. Unes obres que estan pensades perquè hi puguin assistir tot tipus de públic, sobretot el familiar.
Tot em sorgeix, la iniciativa ens sorgeix d'aquesta passió que tenim la companyia pel teatre musical, amb la qual fa temps que l'estàvem bullint a l'olla i decidim crear un festival que englobi aquesta categoria, però que en cada edició pugui subdividir-se, arribar a punts més concrets del teatre musical. Així, aquesta primera edició de Tòtem està dedicada al teatre musical familiar, és a dir, adreçat a xiquets i a famílies. Les obres de teatre tindran lloc entre l'11 i el 15 de gener a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Des de la companyia també han volgut recordar que el preu de l'entrada és de 5 euros i ja es poden adquirir a la web del mateix teatre, www.teatreauditoritortosa.cat. Una nova proposta cultural que s'afegeix a l'oferta de Tortosa i del territori. Així arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui. Abans del comiat els volem dir que esta nit, a partir de les 10, podrem veure un programa especial que recull les valoracions que les diferents formacions polítiques han fet de l'aprovació de la llei dels fons nuclears. La informació també continua a l'ebredigital.cat. Ara sí, res més. Acabem de passar una bona jornada, que tinguin un bon cap de setmana i fins dilluns.